El Forcat, con Silvia Soria en la 90.5 FM. Verizadores Fede te ofrece la noticia agraria del día. La noticia agraria del día es que tinc així a Juan Salvador Torres, que per a mi sempre és un autèntic plaer, perquè de veres que poques persones, vos ho assegure, coneixen tan bé este sector, tenen la vida tan dedicada a este sector i pot xerrar, conversar, analitzar i debatre a fons d'este sector. I ell és el que ha vingut avui al Forcat com a convidat per a parlar en principi de la finca Sinyent, però com tenim el programa per davant, a saber de les coses que podem xerrar avui, perquè tinc front a front, cara a cara. Així, un cara a cara, un mà a mà, com se diria en pilota valenciana. Juan, benvingut a ta casa. Gràcies per haver-nos invitat i em trobo en casa, és de veres. Bueno, ja ho saps, el Forcat i Abba, Abba i Forcat, són sinònims. Bueno, t'ha convidat per parlar de la finca Sinyent, perquè com bé estava dient al principi, fa no res vaig estar allí en un acte en el que es tingueren demostracions, lo de Certis, que estiguérem allí en una sèrie de persones fent proves, demostracions. Va estar molt, molt xula aquella sessió, aquella jornada. I jo te vas preguntar a tu personalment, quantes hectàrees teniu? 29, 30? I dius, què va? I dic, quantes teniu ja? Ara mateixa, perquè crec que començareu en 25, en 28 o una cosa així, ara mateixa quina és la superfície d'aquesta finca? Perquè és un camp, és una finca experimental. Però quina és ara la dimensió que té? Anem un poc a parlar en aquests 11 anys com anar creixent. Està al voltant de 35 hectàrees, que estaríem parlant de quasi 400 fanecaes. 400 fanecaes. On està ubicada? En Polinyà? En Polinyà, però al costat del riu Júquer, i està més proper d'Albalat que de Polinyà. Però bueno, és terme de Polinyà. És terme de Polinyà. I estem contents d'estar en Polinyà perquè l'Ajuntament de Polinyà, la veritat, és que m'ho trata molt bé. Ah, molt bé. O sigui que ha tingut ahí algun conveni o algun tipus de relació que facilita les coses a tope, no? Per ells, en la finca hi ha una casa que és gòtic civil del segle XIV, que per ells és especial. És a dir, pel poble de Polinyà, aquesta casa és com un símbol. I llavors ells estan ajudant-nos tot el que poden per a que aquesta casa pues, es rehabilite. I a la vegada pues, també tenen sensibilitat en el món agrari i també ens ajuden en tot el que poden, no? Per a que nosaltres puguem tindre una finca en condicions per a fer transferència de tecnologia. O sigui que és un win-win, o sigui que vos ajudem mútuament. Home, per a ells també és un honor que estigui allí la finca Sinyent, perquè sí. És tot un referent que la bastia d'allí. Estan contents. No espera menys. Sí. Com va sorgir allò? Com va ser? Perquè començaré... Jo sé la data, perquè el 2011 també és una data molt important en la meva vida personal, que és quan vaig conèixer la meva parella actual. O sigui, la finca Sinyent i la meva parella van néixer a la vegada. Per això me'n recordo, saps? Molt bé. O sigui, que té 10 o 11 anys la finca. Però com va sorgir? Mira, te conte. Havíem detectat que en el sector estava produint-se, i encara està passant, que n'hi ha un dèficit de transferència de tecnologia. Quan jo estudiava agrònoms, quan estava fent quart d'agrònoms, jo vaig fer pràctiques en una agència d'extensió agrària que estava en Oliva, que per cert ja no està tancada. Aquestes agències d'extensió agrària, en aquells anys, estem parlant de l'any 83, 84, per ahir, i darrere més encara, aquestes agències tenien tècnics que estaven a disposició dels agricultors. Allí venien agricultors, tenien un problema, que li passa no sé què en este hort, que la fruta se me queda menuda, que les fulles me se fan grogues, que tinc rames seques i no sé per què, en fi... Sí, problemes reals. Molt bé, venien allí i llavors el tècnic d'extensió agrària anava al camp en l'agricultor, mirava el que n'hi havia, si era precís agarrava mostres per fer un anàlisi i
Després li recomanava, no? Quan hi havia un resultat, s'havia diagnosticat el problema, li recomanava, mira, pues fes això, fes allò, aplica aquest producte, no tires tant de bono d'este, tiren de l'altre i tal, no sé què. Molt bé, això s'ha perdut. S'ha perdut perquè el que eren les agències d'extensió agrària han derivat ara en el que són les OCAPES, que són centres burocràtics. Bàsicament es dediquen a fer papeleo, a fer expedients administratius. Que no dic jo que no estiga bé, però que no és l'única. S'ha perdut aquella faceta que jo crec que és la que més es valorava per part dels agricultors. Clar, qui està donant ara o qui està fent la transferència? Bueno, la conselleria té un servici de transferència, però té un servici de transferència molt limitat, és a dir, fa quatre coses al llarg de l'any. Vull dir, no és una cosa general que digues tots els dies estan tots els postres, no pot estar, no? I qui està fent realment la transferència? Pues la transferència realment la estan fent les pròpies empreses del sector. I les empreses de fitosanitaris donen a conèixer el que tenen elles i expliquen als agricultors que això, per allò, per l'altre, utilitza-ho d'esta manera, tants tractaments, tal, perquè les empreses de fertilitzants igual, les empreses de reg de goteig igual, les empreses de maquinària agrícola igual, és a dir, són les pròpies empreses les que d'alguna manera comuniquen en el sector per explicar el que tenen i això és la transferència que avui és més general. Clar, aquesta transferència a vegades hem detectat que n'hi ha problemes de falta d'objectivitat, és a dir... Sí, que tenen els seus interessos empresarials. Clar, bueno, però és legítim. Clar, és legítim. Igual que l'IBIA tenen els seus interessos d'investigació. És legítim. No, correcte, és legítim. Però clar... Bueno, igual que vosaltres teniu els vostres interessos, que també és legítim. Clar, però nosaltres el que vam pensar és, anem a veure, si nosaltres creem una finca experimental on el que les empreses estan dient nosaltres podem comprovar-ho i comparar-ho, nosaltres estarem en disposició contrasteu de dir-li a l'agricultor sí, mira, per aquest problema estan totes aquestes solucions, però el que millor funciona és això i això, i el que no funciona res és això. És una forma de verificar, no? Sí, una forma... És una forma de verificar, sí, en els vostres propis medis el que vos diuen investigadors i el que vos diuen empreses. Podem dir-ho, no? D'una manera... Efectivament, és el tema, no? Entonces, el president d'EAVA va acunyar una frase molt, molt didàctica, i és que nosaltres vam fer la finca per a que s'equivoque EAVA i no s'equivoque l'agricultor. És a dir, nosaltres fem l'experimentació... Un filtro, Sí, i llavors fem coses que ixen mal, però com nosaltres ja sabem que ixen mal, ja diem, això no ho feu, que això ix mal. Feu això, que això és el que ix bé. Però la idea va ser vostra o ho reclamava el propi agricultor? O sigui, és la directiva, la executiva, els que esteu liderantava, els que digueu, és que detectem que l'agricultor en la base comet massa vegades errades costosos. Perquè, clar, les errades en agricultura, quan tu cometes, arriba al camp, jo no soc agrònom, ¿vale? Tu saps que jo no soc agrònom, però jo sé que quan algú se carrega un cultiu, tarda 3, 4 o 5 collites en recuperar esos arbres, per lo que me digueu vosaltres. Efectivament. O sigui, és una qüestió de temps, que, clar, costa molt de recuperar. Detecteu vosaltres això? O és el propi agricultor que vos demana alguna solució a... O sea, iniciativa de direcció, sí, o iniciativa de la base? A veure, es van donar les dos... Trobareu que estava sí, mal. Les dues iniciatives es van donar. Des de dins de lo que és la directiva van veure que n'hi havia aquest dèficit i es va pensar exactament el que tu estaves dient, que a vegades, quan un agricultor s'equivoca en algun tema important... Primera, que li costa molts diners, i segon, que li costa molts anys. Molt de temps, sí. I entonces van pensar que valia la pena. I efectivament també hi hagué agricultors d'un... Tots els agricultors no són igual. N'hi ha gent que pensa més, n'hi ha gent que es preocupa més, n'hi ha gent que està mirant més el futur, n'hi ha altre tipus d'agricultors que més o menys estan en la normalitat, no? I diuen, bueno, jo vaig a traure la meva explotació avant, però no està pensant què passarà
de si 10 anys o de si 15 anys. Entonces, sí que hi ha agricultors que sí que ho pensen, no? Entonces, este tipus d'agricultors que estan més preocupats d'això, però sí que ens van fer arribar aquesta inquietud, no? I nosaltres vam dir, pues sí, no? Lo que passa és que tot tenia que deixar-ho clar. ABA és essencialment una entitat reivindicativa i això no es pot perdre de vista. No, clar. I això és lo bàsic. Lo que passa és que, clar, com vam trobar aquesta carència, vam veure que nosaltres teníem capacitat i teníem potencial per a poder abordar-ho. I ho vam abordar. I la veritat és que estem satisfets d'haver-ho fet. Per a dissenyar la nostra finca, bueno, primer ens va costar molt de temps trobar-la, perquè vam estar visitant-ne moltíssimes, en molts pobles, fins que vam trobar aquesta, que és la que més ens va apanyar. I abans de dissenyar-la, nosaltres vam anar a visitar una finca experimental que té Syngenta en Toulouse. Vam anar a visitar una finca experimental de Bayer en Sevilla, una finca experimental de BASF en Sevilla, la finca de les Palmerilles de Cajamar, la de Paiporta ja la coneixíem, la del Mas del Doctor de Museros de Anecop també la coneixíem, no? Vull dir, vam estar mirant moltes coses fins que vam tindre una idea clara del que volíem. Quan ja teníem aquesta idea, ja teníem la finca i tot, entonces, a més, vam tindre sort perquè la gent de Dou, entonces, que ara és Corteva, bueno, també tenim relacions, per supost, mos van dir que estava per Espanya un agrònom que el seu lloc de treball normal era en Estats Units, però que era més o menys el que dissenyava i controlava les finques experimentals que tenia Dou en tot el món. I llavors estava en Espanya i va dir, pues mira, si vol vindre així li ho agrairé molt, i l'home va vindre i a més parlava, era d'origen sud-americà i parlava castellà perfectament, i llavors mos va dir, jo així faria això, ho faria d'aquesta manera, faria tal, i li vam fer cas perquè ens va parecer que era certat el que estava dient, però a més l'home tenia experiència, sabia el que es deia, i vam fer el que ell ens va dir. I després, prou anys després, o millor 5 o 6 anys després, en una visita professional que vam fer per a associats d'ABA a Califòrnia, vam visitar una finca experimental de Dow, de Corteva ara, en Fresno, i efectivament la nostra s'havia dissenyat igual que la que tenien ells. És més, allí vam veure que per visitar la finca utilitzaven un remolque que podien pujar dalt unes, en assientos i tot, no? Un remolque que podien pujar dalt pues, unes 20 persones. I m'altres diuen, això està molt bé, i vam preguntar i vam dir, no, és que en una finca experimental si venen visites no deuen d'anar caminant perquè n'hi ha moltes coses experimentals que si algú toca alguna cosa, algú fa alguna cosa, pot llançar a perdre, no? Claro. Entonces, deuen d'anar dalt d'un vehicle, des de dalt s'explica, des de dalt s'explica. I entonces, mos va agradar la idea del remolque, li vam fer una foto i després vam encomanar el remolque igualet, el vam encomanar així en Rafael Guaraf, crec que va ser, i mos el van fer igual. Jo he pujat, dona fe que existís. I esteu fent convenis, de fet tinc el telèfon que el coneixes, perquè jo ara estic implicada personalment en un projecte molt xulo, que és Hightech Ozone, que és ozono. El ozono, que l'altre dia tinguem una reunió i anava, i David González, que és el CEO, i esteu ahí mig negociant, per lo que tu has dit, de buscar alguna manera de començar a fer experimentació. Allí anava, el tinc al telèfon. David, hola, buenas tardes. Buenas tardes, Silvia, ¿cómo estáis? Bueno, encantada de saludarte. Pues mira, aquí estamos Juansa y yo hablando de la finca Syngenta y nos está contando un poco cuál es el espíritu de la finca, y es justamente lo que, bueno, en aquella reunión en la que estuvimos los tres, que también estaba Cristóbal y había más gente, pues se habló, poner a prueba, experimentar, probar lo que las empresas desarrollan legítimamente para buscar soluciones para los agricultores. ¿Cuál es la novedad de la tecnología de Hightech Ozone? ¿Cuál es la vuestra exactamente que vais a probar en Syngenta? Pues Silvia, encantado de saludarte, Juanse, lo mismo, te mando un saludo en primer lugar. Igualmente. Un placer para Rentú. Bueno, pues lo que estamos haciendo es desarrollar una tecnología que lleva 30 años en marcha y que nuestro propósito es
comprometernos con minorar huella de carbono, eliminar plásticos, disminuir de una forma muy, muy, muy importante la aplicación de química, de fitosanitarios, y darle una vuelta a esto que todo el mundo llama desarrollos, objetivos de desarrollo sostenible, y lo que pensamos que pues es muy importante, ¿no? En cuidar entornos. Yo creo que uno de los vídeos que hemos podido ver y comentar entre todos ha sido pues eso, ¿no? Un abuelo que pasa con un señor, que pasa con su nieto, y se baja de la aplicación y puede coger tranquilamente la fruta, cosa que no es impensable, ¿no? Con temas de químicos. Y bueno, esa es la idea, ¿no? Dar una nueva sensación y una nueva posibilidad a todos los agricultores, y por eso nosotros estamos encantados de poder trabajar y ponernos al lado de una organización como Amogaba, ¿no? Que representa lo que representa aquí en Campo de Valencia. Experimentar con ozono en abierto. Juansa, ¿eso os afecta alguna vega? Yo no sé, tú que eres agrónomo y que conoces el producto, ¿se ha fet alguna vegada això? Sí que s'ha fet. Jo fa 3 o 4 anys vaig sentir que s'havia provat així en València utilitzar l'ozono per a tractaments fitosanitaris, però en uns mesos m'havien dit que no havia així bé, que no havia tingut èxit. Entonces, claro, quan vam conèixer a Hightech, vam preguntar, i entonces ens van dir, diu, sí, diu, el tema està en el control, tamany, no? En el tamany de la bombolla. O sea, el ozono que s'havia estat utilitzant anteriorment utilitzava una bombolla molt grossa, i entonces el ozono pràcticament es perdia quasi tot. I la nova tecnologia que han desenvolupat. Sí, pues parece que es basa en un generador d'ozono, però que fa bombolles, microbombolles, i entonces, clar, l'ozono persisteix molt més en damunt de l'arbre, persisteix molt més temps damunt de l'arbre de lo que persistia de l'altra manera. Entonces, d'aquesta manera sí que té un efecte. I és important perquè avui, primera, perquè des de les directives europees s'està intentant reduir ja no només les matèries actives, sinó també el volum de caldo que s'utilitza i tal, no? És a dir, el tema de fitosanitaris cada vegada va reduint-se, no? Llavors, n'hi ha que obrir altres maneres, no? De altres solucions de pelear i tal, no? I evidentment està tot el tema de biològic, que està molt bé, que està funcionant, que està, no està totalment desenvolupat encara, però ja té resultats, no? Després està també el tema del trampeo massivo, està el tema... És tot compatible. Exactament, el tema cultural, i ara, pues, bueno, lo de l'ozono pues, pot ser molt interessant, perquè algunes, parece que en enfermedades és prou efectiu, eficaç, i en algun tipus d'insectes pues parece que també, no? De qualsevol manera, nosaltres, pues, la veritat és que ara ja tenim ganes de començar a experimentar, de provar-ho allí en Ava i de veure si realment va, perquè crec que és una molt bona idea. I després, per lo que ens van dir, pues parece que és relativament fàcil acoplar un generador de ozono a qualsevol màquina, a qualsevol tanque de pulveritzar, no? David, creo que además ya hay agricultores que lo están utilizando, y en algún caso, porque yo he podido hablar con ellos, claro, por eso lo estoy contando y por eso yo he querido que se conozcan estas dos partes, y estoy haciendo un poco de mediadora. Creo que en algún caso se ha reducido al 100% los fitosanitarios. Sí, con grandes resultados. Depende mucho, lógicamente, del tipo de cultivos, de claro, climas, ya sabes, ¿no? Pero bueno, eso es lo que vamos a ensayar, claro. Estamos teniendo reducciones de entre el 60 y el 100% de química, de fitosanitarios, y con resultados realmente maravillosos, pues en diferentes puntos de Unión Valenciana, en Vétera, en Vallada, en fin, pues sí, estamos realmente realmente contentos, porque bueno, es una tecnología, efectivamente, como dice Juansa, es fundamental saber trabajar con ozono, ¿sabes? Nosotros, que nuestras sondas nos digan que tenemos 600, 800 mil, pues para nosotros no es trascendente, sí, solo es oxígeno lo que va a medir. Nosotros medimos ozono y solo ozono, que es lo que permanece en la hoja, y es lo que un biocida natural realmente excepcional, y por eso trabajamos con él. Pues hacemos una cosa, David, hoy estamos hablando de la finca Señente, estoy esperando que firméis el convenio, estaremos haciendo un seguimiento. Tenéis que venir otro día, porque sé que se utiliza en zonas, en espacios cerrados,
que esto no es agrario y además sí. Tiene un resultado espectacular. Ya he visto noticias en las arenas, en quirófanos, pero eso me lo tienes que encontrar en otro ámbito, ¿eh? Que también pues estamos encantados. Además, ¿eh? Cada semana se produce un par de muy buenas noticias con bien. Esto, tanto en nuestras fronteras como fuera de ellas. O sea, que muy bien. Estamos muy bien. Pues otro día venís y me contáis que tengo también oyentes que les interesa de ámbitos. De espacio cerrado. Gracias. Gracias, David. Gracias. Un besito. Adiós. Un saludo, David. Un saludo. Hasta pronto. A ver si ese matrimonio, ¿eh? Sí, ya vos caseu pronto que yo tenga de por esa experimentación. Me genera mi curiosidad de eso, porque es que de ver una persona la que ha reduït en el oso. Es digo oso en Valencia, ¿no? Sí. Porque me es extraño sí. Decir oso. El utiel es la persona que ha reduido. Pero claro, ahí depende molt de l'ús. ¿Qué es lo que anaba yo a preguntarte? Porque ¿on está la dificultad? Que supose que això és molt interessant tindre una finca com la de Sinyent per a experimentar. Perquè supose que a l'hora d'aplicar, i ahí és on va la errada de l'agricultor, ja no serà només el material, el fitosanitari o el producte que siga, sinó la manera, les quanties, el moment d'ús. Tot això és el que és més important, no? Les errades a lo millor no és el producte el que erra, sinó quan s'aplica, quines quanties... Depèn de la climatologia, depèn de la varietat del cultiu, tot això és el que experimenteu, no? Tindreu ahí uns estudis interessantíssims. Mira, s'està demostrant i és evident que fitosanitaris de molt bons, de molta qualitat, mal utilitzats, claro. Tenen eficàcia zero. Això ja hi ha un marge. Entonces, és així, és dir, és el moment d'aplicació, la manera d'aplicació, si n'hi ha repeticions o no de l'aplicació... Efectivament, tot això és el que fa que la mateixa plaga o la mateixa enfermedad portar d'una manera es controla i portar d'una altra manera no es controla. És claro. Això en la finca Sinyent sí. Farà un paper impressionant, no? Sí, nosaltres aquest tema estem... Bueno, com tenim relació amb moltíssimes empreses de fitosanitaris, pues contínuament estem provant coses d'estes. Però el que estic dient, a fi de dir-li a l'agricultor, s'ha de fer d'esta manera. Ah, sí, sí, i així no. Quants cultius toqueu i treballeu ara mateix allí? Mira, allí n'hi ha de tot. Allí n'hi ha de tot. N'hi ha de tot. Digui. Sí, perquè nosaltres el que hem intentat és que siga una finca representativa del Mediterrani. Entonces, tenim cítrics, tenim caqui, tenim tot tipus de frutal d'os. Albercocs, ciruelos, brasquilles, nectarines, paraguaios, cireres, tenim de tot. Tenim olivera, tenim vinya, tenim aguacate, tenim kiwi, tenim hortalisses. Estem fent ara un hivernacle per fer també coses dins d'hivernacle. I tenim... Sí que tenim de tot. Sí, tenim el que volem és que tot el que són els cultius mediterranis estiguin representats. I, de fet, ara estem molt contents perquè, bueno, mos visitem molt. Ve clar, no m'estranya. Ve molta gent de... Ja no dic d'Espanya, de tot el món, les mateixes empreses... De tot el món. Sí, les mateixes empreses porten gent d'ells d'altres llocs a visitar la finca. Pues, recentment, per dir-te alguna cosa, fa una setmana la gent de Sipcam va portar gent de Brasil a la nostra finca. La gent d'una altra empresa que es diu Brand també ha portat el no sé qui d'Estats Units. Sí, que sempre esteu en activitats però venen de tota Europa. Molt bé, i aquesta gent el que està dient-nos és que en la nostra finca veuen molt de potencial perquè no coneixen ninguna altra finca en Espanya que reunisca les condicions que té la nostra per a provar coses, perquè és que com tenim tots els cultius i ho tenim de la manera que ho tenim, perquè més o menys el disseny que mos van suggerir era que estiguera tot aproximadament en parcel·les d'una hectàrea uh-huh. i cada hectàrea dividida en quatre subunitats, quatre trossos, uh-huh. i en cada tros, cada subunitat d'estes, la possibilitat de poder fer un reg i una fertilització diferent. És dir, que tu en una hectàrea pots dur a terme un experiment comparant quatre hipòtesis diferents. Llavors, clar, tenim això
en l'olivera, ho tenim en el caqui, ho tenim en el taronger, ho tenim en el raïm, ho tenim en els frutals, ho tenim en l'aguacate, ho tenim... I te permet tindre tot això? La climatologia en Polinyà permet tot això? Clar, l'arròs no te permetrà, clar. És l'únic que no tindràs. No tenim arròs perquè quan nosaltres vam comprar aquesta finca era de taronger tota. I no n'hi ha arròs perquè... Fer un medal allí és complicat, no? No seria tan no? difícil. Jo crec que en el passat allí, per al voltant, jo crec que sí que n'hi havia arròs. Però, bueno, és de veres, no tenim arròs perquè l'Albufera està tan propet i nosaltres tenim tants associats en l'Albufera que quan tenim que fer alguna cosa en l'arròs, quan anem al costat, busquem algun associat nostre i si n'hi ha que fer alguna cosa... Sí. Home, si no, es pregunta-li a Miguel Miguel, pobret, que en els camps d'ell, pobret, allí, pues es fa de tot, no? Però és que, clar, és això, tenim tots els cultius i ho tenim d'una manera que se poden provar moltíssimes coses. Entonces, estem contents d'això perquè veiem que hem fet coses ja en la finca, però pensem que anem a fer molt més anem a fer. I dels resultats que esteu traguent, heu tret ja algun resultat que, sincerament, diu, no, està salvant-nos o està donant ja un resultat o està evitant, que dius, Sílvia, ja estem evitant o estem recuperant o... Mira... Algo que dius, uf, pues mira, gràcies a això, en esta zona... Mira, els nostres agricultors han pogut evitar o han pogut traure cap a això o han pogut fer frontar o estem així replantejant des d'Ava a la conselleria una reconversió varietal en esta zona perquè han detectat que este tipus de cultiu funciona, perquè això per fer un bon pla estratègic de reconversió varietal i ficar un estudi damunt la taula a conselleria i dir-lo, mira, senyores, això funciona, això no funciona. Pues, jo crec que seria interessant. Pues jo el diré. El tema de resultats n'hi ha que ser molt rigorós ja, i molt seriós. I un any tu veus unes coses, però no pots tocar les campanes d'un any. Tens que esperar-te 3 o 4 anys a veure què és el que passa en 3 o 4 anys i després poder dir coses. Clar, nosaltres, conforme hem dit antes, la finca la comprem en 2011, però realment es comencem a poder fer coses, vam plantar, vam fer... Bueno, jo crec que hasta més o menys 2016, més o menys, no vam poder estar en condicions de poder començar a fer alguna cosa, no? Entonces, allí s'han fet proves, per exemple, en el seu moment, si recordes, hi havia una polèmica de quina era la poda adequada del caqui. Uns dient deixar-lo que ell no sé què, uns altres dient no, podar-lo com si fos un taronger i podar-lo molt fort i tal, i uns altres dient no, una cosa intermitja i tal. Bueno, pues, aquestes coses se van provar allí i en general pues, s'ha vist que la poda d'aquesta intermitja era la més adequada, no? Després, en la majoria de parcel·les d'allí tenen coberta vegetal. La majoria tenim coberta vegetal, no? Pues clar, s'està mirant quin és l'efecte que té la coberta vegetal sobre el cultiu on està, no? I, per exemple, pues, hem vist ja, cosa que no hem descobert nosaltres, però que hem comprovat que sí que és a Xina, que on tenim una certa coberta vegetal de gramínies, pues, els atacs d'àcaros són molt inferiors. Muy bien. Pues, és interessant. Després vam veure que dos varietats d'albercocs en la ribera no es podien fer de ninguna manera, perquè per la pluviometria que n'hi havia no se paraven i no arribaven mai al cap. Després també m'haurà passat el mateix en algun tipus de paraguaio, també. Hem vist que algun paraguaio tampoc podia arribar, alguna varietat de paraguaio tampoc podia arribar al final, no? Totes aquestes coses pues, les hem dit, les hem comptat, no? I així, l'última que m'han dit, que també és interessant, bueno, la persona que d'alguna manera dirigi la finca, que porta la finca, és Fernando Cordellat. Sí. I l'altre dia pues, estàvem mirant un tema de la varietat Orri, que tenim un conveni en l'ORC, perquè nosaltres tenim l'Orri per a fer coses experimentals també, no? I, per exemple, mos contava Fernando que l'Orri és una varietat
que no se cansa de demanar potasio. És a dir, que tu li tires potasio i potasio i, vinga, i potasio vinga. I potasio, li fas analítiques i li és justetet. Per molt de potasio que li dius, és que és molt exigent. No sé, pues, sí, que... Aquest tipus de coses, pues, és interessant. És interessant conèixer-les, no?, i saber-les i tal. I, en fi, estem avaluant també la tira de varietats de cítrics, en fi, de tot. Estem fent de tot i pensem que anem a fer molt més, i la manera de divulgar això és a través de la revista d'IAVA. Estem donant-li un espai per a contar les coses que anem fent i que anem aconseguint, que anem, resultats que anem trobant, i després l'altra manera, que també és molt interessant, és que algunes sectorials d'IAVA, en lloc de fer-les així en Guillem de Castro en València, les fem en la finca. Entonces, allí se parla el que se parla, però després se va al camp i se comprova coses que s'han dit i tal. O les mateixes empreses, quan han fet un treball d'experimentació allí en la finca d'IAVA i han arribat a un resultat, allí mateixa es convoca gent, les empreses convoquen agricultors d'ells i matos amb nostres, i ven allí i se fa una demostració de lo que ha sabut, de com de lo que ha passat i a quin resultat hem arribat, quin efecte ha tingut i tal. I, en fi, esteu orgullosos, és una de les joies. És molt satisfactori. Tu com a agrònom estàs molt orgullós, és una de les teues satisfaccions personals, no? Se te nota en la mirada que estàs enamorada. Mira, ho dic de broma, és de broma, però en el fons sí que ho pense. Jo, si poguera triar el meu puesto de faena en AVA, en lloc de ser secretari general d'AVA, me n'aniria a la finca a dirigir la finca. Si se te nota. Però, home, eres agrònom i això se nota. M'agradaria molt. Però, insistix, la finca d'AVA és important, però el més important d'AVA és la reivindicació. Això no ho tenim que perdre mai de vista. És que esteu en certa forma, això vos dona ferramentes de reivindicació. És una altra manera, però també... manera de reivindicar. És una altra manera. Perquè protegir a l'agricultor, per exemple, de les plagues, vos donen arguments per atindre també a l'hora de defensar-vos, perquè conèixer les plagues, com se defensen, com entren... I la sanitat vegetal és una de les principals amenaces que teniu. No, i a més també, a banda de que també... Pense jo. D'ahir es pot treure informació per utilitzar en reivindicació, exacto, efectivament, exacto. Però és que a més també és ajudar directament a l'agricultor a que no l'enganyen. Mira, jo he tingut jo he tingut empreses en el meu despatx que m'han vingut i m'han dit que tenien un producte que feia això, allò, l'altre i l'altre allà, i que era una meravella i que era tal, i que era no sé què, i que a veure de quina manera, a través d'AVA, podien donar a conèixer el producte i tal. I vaig dir, un moment, si és tan bo, primer em deixareu que ho provem allí en la finca, i quan ho provem ja ho contarem. I ja no s'ha provat. N'hi ha coses que no s'han provat. N'hi ha altra gent que és sèria i diu si ja tens el producte i te'l dona de bades i prova-lo i sense cap problema. És una garantia. L'agricultor sempre ha necessitat aquestes ferramentes de seguretat. Som un poc desconfiats o què? A veure, és que... és que mos han enganyat moltes vegades. Un poquet, me ho vas a contar que porte 24 anys comprovant que vos han enganyat. Mira, i vosaltres confieu, i a la vegada, i sempre, tornem a confiar, ja ho sé, Jo he conegut... I confieu, i vinga. Per als anys 80 i algo, que hi havia gent que deia que tenia productes que curaven la tristesa de cítrics, o que curaven la lepra de cítrics, coses d'aquest tipus, i bueno, estaven enganyant a la gent, però d'una manera descarada del tot, no? La desesperació de la gent. I això, no? I llavors això n'hi ha que evitar-ho perquè no mos enganyem, l'agricultor és una professió molt vulnerable, perquè és el que estàvem dient antes, com s'ha perdut el referent de la transferència de tecnologia de l'administració, que això s'ha perdut, però no és clar de qui es té que creure, de qui es té que fiar. Fieu-vos de vosaltres mateix, clar, és l'única manera.
és una manera d'autoprotecció, de trobar-ne arguments i de, escolta, jugar en casa. I és la millor manera. Des de luego jo tinc que felicitar-vos, són 11 anys d'història de la finca Sinyent, que com bé dius, té encara per davant molt de recorregut, i ja veurem, perquè jo estic convençuda de que anirà molt més endavant i no se convertirà en més que un camp d'experimentació. Tu creus que sí, no? Mira, això té camí. Mira, jo el que volia dir-te és que nosaltres participem en un munt de projectes agronòmics, tant de l'H2020, tant de grups operatius supraautonòmics, tant de LIFE, com de l'Agència Valenciana d'Innovació. Participem molts, i tots els seus projectes, la part nostra se fa allí, en la finca de Sinyent. Ara saps que està el tema dels fondos New Generation estos. Una part dels fondos s'ha donat a les autonomies, a les comunitats autònomes, uh-huh, perquè elles ho gasten de la manera que consideren adequat. En estos moments la Generalitat Valenciana té un projecte que jo espero que tiri avant, perquè de moment m'ho han dit que sí que van a tirar-lo avant, és crear 4 hubs en la Comunitat Valenciana. Un hub és com un centre de transferència de tecnologia. Entonces, van a crear-ne 4, un allà dalt en Morella, un altre en Util Requena, després estaria la nostra finca i després un altre en Elche, no? I en estos hubs de la Generalitat Valenciana, pues nosaltres tenim claríssim que això és la vocació que tenim, és eixa, és dir, de convertir-nos en un hub de tal manera que allí fem de tot i, bueno, tota classe de coses que ens ocorrixen, que puguen ajudar, i eixa és la vocació que tenim. Pues ahí està, i segur que anirà molt més. Juansa, moltíssimes gràcies. Ja te dic jo que anàvem a xalar 10 minuts. De què? I perquè no tenim més temps. I perquè no tenim més, eh? I perquè no en tenim més. Gràcies per estar així. Gràcies a tu. I pront anirem per allí. I estic molt pendent d'aquesta firma, d'aquests convenis i d'aquests camps experimentals i d'aquests resultats. Tornarem a parlar d'això. Gràcies, cuida't. Gràcies. Pulverizadores Fede te ha ofrecido la noticia agraria del día. El Forcat, con Silvia Soria en la 90.5 FM.